Nosaltres el que fem ara és canviar de tema perquè avui coneixerem el projecte Sumiatruit. És un projecte de moda sostenible, de qualitat i de quilòmetre zero. Eh, per, creat per la Laia, una veïna de Cardona. Qui ha anat per explicar-nos tots els detalls és la Laia Cererols. I avui fem parada a Cardona perquè el que volem fer és conèixer el projecte Una somiatruïtes. Laia, explica'ns com neix aquest projecte. Hola, mira, eh, jo sóc la Laia i sóc bombera de professió. Treballo pels Bombers de la Generalitat de Catalunya des dels meus 24 anys. Però el hobby de la meva vida és la costura. Fa uns anys enrere vaig començar a, de manera autodidacta a aprendre a cosir coses per mi, pel meu ús personal i pels meus amics i familiars, i així vaig començar a néixer. Uh, dels meus primers productes van sortir els colls, els colls somiatruites, un invent que jo necessitava per poder passar els meus hiverns i es va anar, uh, el vaig anar traspassant a familiars amics fins que es va convertir en un, en un, en un objecte que la gent em demanava. A partir d'aquí vaig començar-ho a explicar amb algunes botigues, van començar a comptar amb mi algunes botigues de Parquí Cardona i Rodalies, i això em va començar a donar una mica de nom. Després d'això va venir a l'època del, del Covid i la pandèmia tancats a casa, i se'm va acudir a fer mascaretes. Jo estava veient que era un moment de la meva vida que m'agradava molt, perquè estava creant el meu propi negoci, eh, jo m'inventava com fer-ho, m'ho passava molt bé amb els patrons, a l'elecció de materials, parlar amb els clients, l'atenció directe. Dic, però les mascaretes un dia d'aquests, gràcies a Déu, les haurem de deixar de, de fer servir. Dic, doncs pues m'he d'inventar alguna cosa que puguem utilitzar tot l'any, que ho pugui cosir jo i que, que serveixi tant per homes com per dones, perquè és una mica de les meves premisses de, del meu treball. Crec que la moda ha de ser una mica així, no? poder compartir, que siguin coses duraderes, que ens serveixin per tot l'any. Tot això englobat havia de sortir amb un producte meu, uh, original, que cridés l'atenció perquè necessitava dir-li al món «Ei, hi faig algo, mireu!». I vaig decidir de fer la koala. La koala era un invent de bolso-motxila, sense tenir el tamany de motxila ni tenir el tamany petit de bolso, una cosa que pogués portar penjada i que, de suficient capacitat. I així va sortir el meu primer producte. Laia, parlem dels materials que utilitzes per confeccionar les teves koala. Sí, mira, els materials que utilitzo és aquest teixit, el teixit 3D Air Mesh. És un teixit bastant original, que ara actualment ja està molt conegut, però quan vaig començar amb la primera koala no, no era gaire visible. És un teixit uh, que no pesa absolutament gens i això em permet tenir en els bolsos, que poder dir dels meus bolsos que són molt, molt lleugers, que ja els carreguem nosaltres amb, amb el que hi portem, però que d'entrada qualsevol bolso meu o els subjectes hi és superlleuger. Després també treballo amb polipell la polipell que treballo és una polipell de molta qualitat i després com a a premissa i producte estrella del meu, de la meva marca és l'interior dels bolsos. En aquest cas us ensenyo potser l'emblema, que és el, el topet aquest en blanc i el fons negre, és a l'interior del 90% de les meves bosses i, bo, i, bolsos. Agrada molt. Al principi la gent em deia l'ai, Laia, diu, per, què, per què fiques topos a l'interior si no els veu ningú? I dic, home, dic, perquè els veuràs tu cada vegada que l'obris i t'ha d'agradar poder-lo obrir. Les cremalleres que treballo són cremalleres que també són de colors fluor. Explica'ns també a un altre tipus de, de bossa que, que també presentes. Sí, aquesta és la bossa tote Bag, la Tote de Somia Truites. I és una bossa també molt, molt lleugera, que ens permet portar-hi moltes coses. També hi fiquem uns accessoris per poder-la penjar, i, podem, i portem a dintre com un petit estutxet per guardar-hi les coses més privades. T'esperaves que el dia que vas començar fent els primers colls arribessis a, a tenir aquesta gamma de productes i que agradessin tant? No, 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 no. No, no, jo encara a dia d'avui estic molt sorpresa i molt agraïda del moment, de tots els meus clients que m'ajuden a fer créixer el producte i la marca. I... No, no, jo no sé què passarà amb Somia Truites, potser ens quedem aquí, potser tirem més endavant, potser recolem, no ho sé, però estic gaudint al moment i si agrada, jo m'ho estic passant superbé amb el que faig.